Coordina Juventeny i González. Prometo per imperatiu legal, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la constitució d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Xevi, Rovira i Montells. Per imperatiu legal, ho prometo, tenint en compte que tu alhora també fas aquesta pregunta tan injusta per imperatiu legal. Perquè, és clar, si preguntem en els càrrecs electes si juren lleialtat en un rei hereu del 1714 de Felip V, que va ocupar Catalunya, que la mantenen ocupada des d'aquells 300 anys fatídics, i tenint en compte que volen que els càrrecs electes guardem la Constitució com a norma fonamental d'un estat que ens oprimeix com a poble, que continua fent una repressió terrible amb els nostres presos polítics i amb els nostres exiliats. Per tant, aquesta pregunta és tan injusta que evidentment només es pot contestar per imperatiu legal i remarcant que aquest poble de Santa Eulàlia de Riuprimer sempre, els últims anys, molt majoritàriament, ha apostat per la independència de Catalunya. I per tant, aquest equip de govern que encapçalarem l'Ajuntament, el consistori, els aquí presents, sapigueu que sempre estarem al costat de la República Catalana amb voluntat que aquesta república sigui efectiva, i tot i que els ajuntaments no és que hi puguem fer gaire cosa, posarem els nostres grans de sorra per aconseguir-ho. Tal com diu la targeta de l'Associació de Municipis per la Independència, per expressió democràtica de voluntat ciutadana, amb un ferm compromís amb els valors de la República Catalana, que treballarem per la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera, territorialment equilibrada, sense renunciar a la independència de la nació sencera, la resta dels països catalans. Per tant, un poble que ja es va aixecar el 1705 amb el pacte dels biguetans aquí a Sant Sebastià, que estiguem obligats a respondre aquesta pregunta i haver de jurar fidelitat al rei, només ho fem perquè, si no, no podríem accedir al càrrec de regidor i ens inhabilitarien. Per tant, ho contestem per imperatiu legal, però deixant molt clares les nostres idees i les nostres conviccions, que tots els meus companys de l'equip de govern saben, i davant de tothom que ha vingut aquí, davant de tot el poble, sapigueu que l'única bandera que onejarà en aquest Ajuntament serà la catalana, i que mai ens rendirem, i que des del poble farem tot el possible per la creació d'aquesta república catalana. Ivet, Marçal i Tarter. Prometo per imperatiu legal, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la república catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. Josep Montells i Tort. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat? Per imperatiu legal, i ho prometo, per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, manifesto el ferm compromís amb els valors de la República Catalana i declaro que continuaré treballant en la construcció d'una Catalunya políticament lliure, socialment justa, econòmicament pròspera i territorialment equilibrada. En aquests moments queda constituïda la corporació. Molt bé. Doncs, com que són 9 vots dels nous assistents i té unanimitat, queda proclamat alcalde Xavier Rovira Montells. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor amb lleialtat al rei i guardar i fer guardar la Constitució com a norma fonamental de l'Estat.
Com he dit abans, per imperatiu legal, ho prometo, tenint en compte totes les consideracions que he fet constar amb la promesa com a regidor. Xavi, i a tot l'equip, us deixo la vara de mando del poble. Penseu que no és una descàrrega el que deixo, sinó que tinc la sensació de que he assolit l'objectiu que havia previst fa 8 anys, aproximadament. Enhorabona i endavant. Moltes gràcies, Àngel, per aquest traspàs de la simbòlica vara municipal d'alcalde. Perdoneu que m'emocioni. És un moment molt, molt emocionant perquè ja sabeu que a mi m'agrada molt la història local del nostre poble. Vaig contribuir amb el meu germà, en Josep Maria, a fer el llibre d'història del poble. I quan fas el llibre d'història del teu poble, doncs descobreixes coses, no? Com per exemple que el besavi, Joan Montells Tauler, havia sigut regidor abans i després de la guerra, el besavi Montells, que va venir a viure aquí provinent de Sant Julià. Després, això ja no ho vaig descobrir fent el llibre, però és el que havia viscut a casa, el pare, Josep Rovira Masnou, va ser regidor dels primers ajuntaments democràtics després de la dictadura franquista. El pare havia vingut de Taradell, els avis havien vingut de Sant Julià, però la família fa molts anys que està establerta a Santa Eulàlia de Riuprimer. A mi la història de ben petit m'ha ensenyat a estimar el meu poble i estimar el meu país, la meva nació, els països catalans. El meu pare em va introduir en el món de la política. Vam discrepar i ell es va acabar convertint en independentista. Sempre havia sigut catalanista. El meu germà va estudiar història i des de que jo tinc gust de raó que tinc claríssim la meva ideologia. Sempre he sigut d'esquerres, per la lluita obrera i independentista. I això m'ho van ensenyar en el meu entorn i en la meva educació. I em van ensenyar, a part d'estimar la nació, estimar el meu poble, perquè un poble és el primer gra de sorra d'un país i perquè en aquest poble els que hi hem crescut sabem que té una profunda identitat i que per tant la gent de Riuprimer som orgullosos de dir que som de Riuprimer. I això és una cosa molt emocionant. Un dia poder arribar a ser l'alcalde o l'alcaldessa del poble que t'ha vist néixer, del poble que t'ha vist créixer. Volia donar les gràcies a la meva mare, també al meu pare, als meus germans, que tots els que han pogut venir avui aquí són, la meva companya, la Raquel, per aguantar-me, i els meus fills. I ja us dic jo que aquest equip de govern que hem aconseguit crear entre tots i que intentarem seguir la petja de l'equip de l'Àngel Torres i si podem encara millorar-ho, ens comprometem no només a servir amb tota la voluntat política que sapiguem posar-hi, perquè som servidors del poble i del país, els 510 vots, a les 510 persones que ens van fer confiança a nosaltres, sinó, evidentment, a la resta de gent que va anar a votar i a tot el poble sencer. Estem molt agraïts per aquesta allau de sufragis que ens van donar confiança. Esperem que no els decepcionem de cap manera. Tenim un repte molt important per entomar,
No tenim un altre partit que ens faci oposició, però també volia donar el meu agraïment i el meu respecte a la gent del PDeCAT, que ens hi vam reunir fa unes setmanes, que els hi vam demanar que ens fessin aportacions pel programa electoral, que ho van fer amb ànim constructiu i que estic segur que col·laboraran, així com col·laborarà molta altra gent que no forma part del grup d'independents per Riu Primer Acord Municipal, que ja ens ho ha manifestat. Per tant, el repte és immens. És que un poble que molts anys ha tingut una certa divisió amb dos blocs, aquest cop aprofitem l'avinentesa que només hi ha un únic equip de govern, un únic partit polític que s'ha presentat a les eleccions, per intentar trencar aquesta històrica divisió que l'únic que fa és perjudicar el bé comú del poble i entre tots saber construir un nou projecte que ens aglutini molt més cohesionadament. Perquè això el poble ho agrairà, comptant amb tothom, amb totes les entitats, amb tota la gent, amb la gent que van estar a punt de fer el pas de presentar-se i al final no es van presentar. Estem segurs que ens ajudaran i que si ens desviem, que si fem alguna cosa malament, també ens marcaran el camí o ens aconsellaran. Nosaltres farem assemblees ciutadanes cada mig any, també per retre comptes. Volem ser un ajuntament al màxim de transparent, al màxim de democràtic. Crearem una partida de pressupostos participatius i, per tant, volem que la gent participi. No volem un govern tancat, no volem un ajuntament tancat, volem dialogar amb tothom, volem una societat riuprimerenca implicada amb el seu poble, amb les seves costums, amb les seves tradicions, amb les seves necessitats, amb el seu futur, i això és el que farem, tan bé com sabrem. Ho prometem de tot cor. Des de tots els membres de l'equip de govern, aquestes dones, que estic molt content que hi hagi quatre dones, que els hi va costar molt decidir-se. Alba, moltes gràcies pel costat que m'has fet des del minut zero de que jo vaig decidir que em presentaria. Jordina, gràcies per tot. Ivet, t'estimo molt. Cristina, sense tu això no hauria estat possible. Els homes també, Dani, de seguida vas confiar en aquest projecte, t'ho agraeixo molt. Iñaki, et va costar, però vas veure que havíem d'anar tots junts cap aquí. Josep, tiet, gràcies també per haver donat suport en el projecte i per entomar una responsabilitat important com la que estàs disposat a fer. Ja, un cop també la teva vida s'arriba a la jubilació, i com em vas manifestar, és un bon moment perquè, si no ho havies fet abans, entressis a l'Ajuntament i treballessis pel poble des de dins de l'Ajuntament, com ja ho havies fet des de fora, des d'entitats o del que sigui, no? Martí, vas fer un gran esforç acceptant el número 2. Vas fer un gran esforç, també t'ho agraeixo molt. Espero que ens sapiguem entendre durant aquests 4 anys. Espero que sempre parlem les coses internament i amb totes les entitats del poble perquè no hi hagin mai aquests malentesos que a vegades per una simple qüestió acaben provocant uns problemes que, bueno, que no haurien d'haver-hi sigut mai. I les gràcies a la resta de l'equip i a les entitats del poble que tantes coses fan perquè el nostre estimat poble de Santa Eulàlia de Riu Primer tiri endavant. A veure si entre tots plegats podem arribar a la República Catalana lliure. I això, visca Santa Eulàlia de Riu Primer i visca Catalunya lliure. Visca.